Aquesta història que us explicaré ja va passar fot un grapat d'anys. Bé, no comencis a explicar mentides, me cago en d'ell, que ningú et creurà. Bé, potser no va passar tant temps. Què deu fer, això, que va passar? Un parell o tres d'anys, com a molt. Ja va, ja, ningú et creurà, home, digues la veritat, mentider. Està bé. Doncs això que us explicaré va passar ahir al vespre. Què? Va bé així o no? Això ja és una altra cosa. Això ja sona més real. Vinga, engega. Per aquestes planes del Vallès i s'hi van establir uns que els deien els romans, que van entrar a la península per aquí dalt, cap a Empúries, i mica en mica van anar fotent els nostres avantpassats, els íbers, els van anar estomacant i els van anar domesticant. No pas tots, eh? Perquè heu de comptar que aquí dalt a Tagamanent en hi havia una tribu que ja eren mig tocats pels d'Osona. Allà no van tenir collons a pujar-hi els romans, perquè, me cago en d'ell, hi havia una estarracada por senglars que la consumaven un romà el primer cop de banya que li fotien, me cago en l'hòstia, ja baixava rodolant cap aquí els grunollers. Ha, ha, ha. A veure, qui l'ha d'explicar la història? L'expliques tu o l'explico jo? Ja sé que tu també la saps, però collons, una mica de decència. Vinga, continuem. Doncs heu de comptar que cap aquí els Tagamanents i cap aquí els Cingreres de Bertí, això que no era gaire pla, la gent romana hi veia que no hi havia negoci perquè no podien conrear, sabeu? I primer anaven de bon rotllo i després els tenien com esclaus. Els ensenyaven d'altres llengües i els volien fer combregar amb religions que no eren les seves. I nosaltres, els nostres avantpassats, vamos, diria que venen d'aquest tipus de gent, dels que no combregaven gaire, eh? Amb el pas dels anys, doncs hi han hagut congregacions que es dediquen a això, a no combregar. Cap aquí, a la Garriga, n'hi ha uns que tocaven els cacauets, que ja fotien uns càntics que venien de rituals pagans dels íbers, que es veu que van trobar escrits en olles i això, i un que criava mamuts ho va transcriure. Per això us dic que no fa tant de temps, eh? I ara jo l'explico amb aquest altre, que sembla que hi entengui més, però el que li ha quedat l'accent més íber sóc jo. Llavors va sortir un que li deien l'Elvis Presley i uns altres negres que rascaven guitarra cap allà a les Amèriques, que es veu que també eren... Aquests ja venien de tribus índies, d'aquells de la pluma. Clar, amb cant d'esclau i això, doncs van fotre una música que va agradar. Mica en mica va venir aquí a nostra terra catalana i aquestes tribus íberes, va, i els descendents, perquè al final aquells romanots van anar domesticant a tothom i el van fotre passar pel soc, eh? Això van passar anys per aquesta domesticació. Doncs aquests descendents d'íbers es van sentir molt identificats amb aquest tipus de càntic i feien una espècie de plecs, primer més antigament amb tenores i altres instruments per buscar parella i això, però ara més darrerament que ja ho fan només per l'entreteniment, eh? Per l'entreteniment, doncs fan aquestes congregacions de càntics i diguéssim que aquest tarannà ibèric doncs floreix, diguéssim, que torna a sobresortir. I això, sense anar més lluny, doncs aquí nosaltres som d'un altre poble d'aquí, de Bertí, dels Cingles de Bertí, que també tenim un petit conjunt d'això de cant Iber Pregó, d'un cant pregó molt maco, sí, és molt nostrat i que va buscar una mica l'essència d'aquells íbers, d'aquella gent agresta de la terra, pell torrada, doncs que collons, que no es deixava conquerir tan fàcilment i que defensava una cosa seva. I ens van convidar aquí a Canovelles, que van fer un petit aplec. Canovelles era terra romana, i ja es veu que hi ha molta barreja de cultures, perquè fins i tot a les primeries entre el terciari i el quaternari, us diré que aquella rierota que tenen de mala mort, que si pujava en barca, tranquil·lament podies pujar en barca i fotre una gran embarcada, podies pujar fins a
fins a puntes d'aquí d'aigua freda amb aquelles barcotes. Sí, hi havia molt trànsit de barca aquella època. I clar, allà ho colonitzaven moltes tribus. És molt colonitzat, darrerament han tingut grans colonitzacions aquí a Canovelles. I la gent, doncs, mica en mica, els hi hem d'ensenyar que hi ha una altra religió, que no tots són cristians, eh? Doncs que a vegades també fem algun ritual pagà permès, I ahir, doncs, aquí a Canovelles vam ser diversos que vam fer unes danses i es disfressats i va haver una congregació de germanor i tot va anar bé, em sembla. Vamos, almenys per la nostra part. I ja vam quedar amb uns que els coneixíem perquè jo també vaig a cantar amb aquest que xerra per l'altra banda. I ja vam quedar per anar a collir pinyes un dia i per anar a netejar terrenys d'aquests que diguéssim que ja no es conren armots, anar a aixecar armots. I també he de dir que aquella congregació no em va agradar gaire perquè n'hi havia uns que fotien molt fum, feien senyals de fum i aquell fum diguéssim que em va fer plorar els ulls. I també es van fer coses que no em van acabar de d'això, però vamos, ja ho entenc perquè som pagans i som mig pirates i mig vés a saber què, tot barrejat allà i vam fotre una mica de catequesis de lo nostre, eh? I moltes gràcies a la gent d'allà d'aquella estada de Canovelles per volguer-nos-hi. Nosaltres vam treure els nostres instruments a passejar i vam fer una mica el nostre peregrinatge de retrobament, perquè ara estem presentant un recull de danses tradicionals aquí en forma de disco compacto, perquè, diguéssim, per escampar el credo i això, i ja no sé què més dir, perquè aquesta història havia de ser curta i em sembla, me cago en d'ell que s'ha allargat massa.